La regata ens ha anat molt bé i ens hem esforçat molt. Avui era un dia una mica complicat perquè estem a l'Ebre i baixa molta aigua, és un dia d'una mica de riuada i han pogut aguantar molt bé l'embarcació i han fet una molt bona regata. Yo conocí a remo porque mi hermana entró a remo y mi papá quería que entráramos los dos a remo e hice la prueba y me gustó. Nosaltres vam vindre en el col·le a provar el rem i ens va agradar i ens vam apuntar. Nosaltres estem molt interessats en la base de rem, ells són la primera tripulació, la primera grup d'infantils que tenim aquí al club i per a nosaltres és la base mai millor dit, i el que estem ara és molt potenciant que les escoles passen per aquí, de tot el territori, i a veure si podem formar un bon grup des de la base. Pues a mi m'ha semblat molt bé la regata. Jo penso que sí que ho hem fet bastant bé, però encara hi havia algunes coses per millorar. I encara que no haguem guanyat, crec que ha sigut la millor regata que hem fet aquest any. Jo potser milloraria la coordinació, però a part d'això estic bastant content. Jo també milloraria l'estirament, que no m'he estirat del tot quan m'ho han dit. Hem entrenat molt poquet, bàsicament totes 4 juntes no hem entrenat mai i veníem una mica a veure, com a provar i a gaudir una mica de... L'hem liat una miqueta amb la sortida, llavors sí que després hem agafat com una bona remada al començament, no? Anàvem bastant bé. O sigui, la primera ciaboga com ens hem encallat bastant i després sí que ja hem anat agafant més fluidesa. Les següents ciabogues jo penso que sí que hem sortit més bé, però la primera ens hem enganxat. L'equip B de Mataró ha sorgit a partir de que també volem preparar-nos a nivell físic com les nostres companyes. Com deien les meves companyes, al final també són aprenentatges de nervis, control de ritmes, mental. Hem sortit molt bé, la sortida ha sigut molt bona, el segon prou bé també. El tercer ja ens ha començat a costar i el quart ha sigut criminal i hem de continuar entrenant per no caure tant al tercer llarg i l'últim. Nosaltres som un equip de juvenils que per provar coses noves hem pujat a sènior i poder provar noves experiències i continuar a formar-nos de la millor manera possible. En el campionat presentarem un vot a juvenil i un altre vot a sènior per provar noves sensacions i anar fent.